Senyor Folgado, vostè té tot el dret del món a presentar esmenes al pressupost, encara que ho faig en l'últim minut del període que tenien vostès per a presentar aquestes al·legacions. Que jo pensava que com havien tardat tant era perquè havien cavilat molt, ja després d'eixir tant de fum van arribar justets a l'últim minut. Però no, després d'analitzar els 4 punts del document que vostès presenten, n'hi ha alguns que se podien haver cavilat el primer dia. Vostè té dret a presentar totes les esmenes que vulgui al pressupost. El que no té dret és a dir-nos així hooligans o ultres. Quan d'esta banca es diuen guapos i vostès diuen que això és insultar. Vostè no té dret a això. Hauria estat millor que en vez de parlar del senyor alcalde haguera parlat vostè explicant-nos aquestes esmenes quina argumentació és la que porten darrere. Però li diré ben poca. Per exemple, vostè i jo, com a regidor d'Economia, i vostè m'ha citat en la seva intervenció, en l'última intervenció, ha dit que el senyor alcalde me va preguntar, fent-se el xulo, de que si arribàvem en ocupació. I que jo li vaig dir, doncs no, això no és així, perquè així el tema era simplement, el que recorde que va dir el senyor alcalde, era que sí, nosaltres ja ho estàvem fent, que no tenia cap problema en aprovar aquesta esmena. Sempre que vostè demanara, suposa, en el mateix èmfasi, perquè no sé si a vostè ha presentat esmenes al pressupost de la Diputació, ha presentat alguna esmena perquè no s'han dedicat els 10 milions d'euros en el pressupost per a fer ocupació? Mire, jo li diré, simplement no, vostè ha fet una declaració d'intencions, l'ha convertida en una esmena al pressupost. Quan diu ben clar l'article 170 del text refós de la hisenda local que no tenia ningú motiu, no accepta ningú motiu que siga per intencionalitat política. Mire, programes de foment de l'activitat econòmica, l'emprendedorisme i l'ocupació, 1.170.591,81 euros. Això, per un costat, més inversió en obres de manteniment, amb llicència, amb la creació i foment de l'ocupació, 1.493.000 euros. Total, 2.663.591,88, que és complir en el que és un pressupost inicial, que això a vostès els ha passat. El pressupost, aquesta intencionalitat política, la tenen que juzgar vostès quan s'acabi l'exercici 2014. Entonces veurem si haurem dedicat aquests diners o més complint més del 7%. Moltes gràcies.